Avui a l'entrevista ens acompanya la Clàudia Masó, que és la regidora, entre d'altres, de Participació, i anem a parlar dels Consells de Barri que es van acabar a principis d'aquest mes de desembre. Bona tarda, Clàudia, bona gràcies. Bona tarda, doncs, gràcies. Parlem d'aquests Consells de Barri, que és la segona tongada, no?, que es fan cada any, es fan dues vegades. Exacte, cada any es fan dues vegades, una primera tongada de Consells de Barri es fa el mes de maig i la segona tongada es fa el novembre i desembre. I per tant, ara aquesta vegada, aquest any, aquest 2019, és atípic perquè hi han hagut les eleccions i el mes de maig no se'n van poder fer i per tant, ara el novembre-desembre hem fet els que tocaven i per tant hem fet els del novembre i el desembre aquest any 2019, que només se n'hauran pogut fer una tongada, però ja a partir del 2020-21, doncs ja quan seguirem. Quan siguin anys sense eleccions. Exacte. Doncs se'n fan dos. I com han anat de Participació? Perquè els Consells de Barri no és una oportunitat de l'Ajuntament acostar-se al barri, però també del barri doncs, expressar o si té algun suggeriment o algun comentari a fer-lo, no? Exacte, estem molt i molt contents realment perquè hi ha hagut un augment important de participació. Normalment assistien unes 30 o 40 persones. Jo crec que en molts consells de barri hem arribat a 50, 70, entre 50 i 70 persones, era la mitjana. I per tant, realment estem contents que la gent tingui ganes de participar i tingui ganes d'assistir en aquest òrgan consultiu i de participació que tenen els veïns i veïnes de Banyoles. Realment tenim 7 consells de barri I bé, tots els veïns poden venir en el Consell de Barri. En aquells llocs que no hi hagi Consell de Barri doncs poden assistir també en el que els hi caigui més a prop. I bàsicament doncs, l'equip de govern s'acosta al barri, també si cal fem visites, anem amb els veïns a veure les preocupacions que tenen i per tant l'equip de govern s'acosta al barri quan es produeixen aquests consells de barri. I per tant jo crec que els veïns estan agraïts que això sigui així. Pel qui no hi hagi anat mai, què és un consell de barri? Què s'hi fa? Normalment en els consells de barri establim un ordre del dia i primer donem compte de les actuacions que s'han fet al barri. L'Ajuntament doncs, fa diferents actuacions i el que fem és donar compte i expliquem les actuacions que hem fet. I també això és en conseqüència dels anteriors consells de barri, perquè a cada consell de barri surten unes propostes i després fem una devolutiva en el pròxim consell de barri, diguem, hem fet això o es va proposar fer això però no es pot fer per aquest motiu. I intentem doncs, donar resposta del que s'ha preguntat i del que s'ha dit en anteriors consells de barri. Després, un cop hem donat compte, aquesta vegada, com que era els primers consells de barri després de les eleccions municipals, hem fet la presentació de l'equip de govern explicant cada regidor quina regidoria portava, explicant els nous regidors i presentant els nous regidors, però també actualitzant les noves regidories. Per exemple, l'Albert Obert abans era regidor d'Urbanisme i Activitats i ara, a més, també porta Medi Ambient i és el Batlle d'Aigües i expliquem doncs, la nova composició de l'equip de govern. Després, normalment, també hi ha l'informe de la policia i dels Mossos d'Esquadra. Després expliquem els projectes de ciutat. El tema, en aquest cas, explicàvem l'augment dels dies de recollida de trastos vells, com també les ordenances fiscals. I després ens centrem en el barri i expliquem els projectes que s'han fet o que es faran en el barri en concret. No? I en aquest punt de l'ordre del dia sí que ens centralitzem i focalitzem tots els esforços i expliquem doncs, què es farà en el barri i aquest punt sí que és diferent en tots els consells de barri perquè expliquem les peculiaritats. És específic, de cada barri. Exacte. I després tenim un últim punt que és de precs i preguntes, que aquí sí que els veïns ens fan arribar doncs, les seves peticions, doncs, tot allò que suggerències, propostes que podríem tenir en compte l'equip de govern i l'Ajuntament. Hi ha algun tema que sigui recurrent o que surti en general a tots els consells de barri? Normalment els temes que més surten són temes de via pública, de medi ambient i de mobilitat. Aquests són els temes que la gent doncs, els hi preocupen més. Com per exemple alguna qüestió?
Bueno, sí que ens han comentat, per exemple, temes de canvis de direccions, per exemple, un dels temes també que va sortir a Can Puig era un tema de canvi de direccions, medi ambient, han sortit temes d'escombraries, per exemple, i bé, bàsicament doncs, tenim aquestes són unes de les demandes. I llavors el següent Consell de Barri, doncs l'Ajuntament no, dona comptes de tot, es recull això i en aquests 6 mesos, diguéssim més o menys, que passen entre un i l'altre, doncs s'hi fa feina, no? Exacte. Nosaltres tenim un programa i el que fem és, doncs, un cop ha passat el Consell de Barri, introduïm totes les demandes en aquest Consell, en el programa, i després el programa el que fa és establir el procés pel qual doncs, es va resolent la queixa. Nosaltres tenim en tot moment, per exemple, la queixa, petició o suggerència, si s'ha resolt o si ja s'ha fet, si està mig feta, i per tant nosaltres doncs, portem un control de totes les actuacions, i també si per exemple no es pot fer, ens diuen no es pot fer per aquest motiu, i tenim aquesta resposta, però aquest és un programa intern que utilitzem nosaltres i que després ens serveix per anar al Consell de Barri i dir el tècnic ha dit que no es pot fer per aquest motiu, perquè de vegades doncs, no coneixem tot el que hi ha, i per tant ens va molt bé que el tècnic específic de l'àrea o que tracta aquella matèria ens digui amb fonament del seu coneixement per què no es pot fer o per què es pot fer, que de vegades no és qüestió de que l'equip de govern no ho vulgui fer, sinó que hi ha motius tècnics que no es pot fer o que no és viable, o que sí que es pot fer i que és viable. I ara comentaves que n'hi han 7, hi ha previsió d'ampliar el nombre de consells de barri aquesta legislatura? De moment tenim aquests 7 consells de barri. A l'anterior legislatura vam obrir 2 consells de barri, que va ser el Consell de Barri de Can Puig i el Consell de Barri de la Vila Olímpica. De moment tenim aquests i si hi ha la necessitat i veiem que hi ha una necessitat que sigui necessari obrir un Consell de Barri, doncs es farà, però de moment, en aquests moments, doncs volem mantenir, consolidar els que hi han i poder-los doncs fer amb eficiència i ser eficaços amb els que tenim a dia d'avui. Ara ja els propers seran de cares a la primavera, això ho publiqueu a la pàgina web com, o informeu als barris, com és la difusió? Sí, normalment la difusió la fem a través de xarxes socials, després també la fem a les revistes locals de Banyoles, també en fem difusió a través del porta a porta, quan s'acosta o hi ha la previsió de que s'acosti a la data del Consell de Barri, es passa l'ordre del dia i la convocatòria en tots els carrers que formen part d'aquell Consell de Barri. Però sí que també en el Consell de Barri hi ha molta gent que m'ha comentat, ostres, jo no formo part de cap Consell de Barri, però si no formes part de cap Consell de Barri pots venir en qualsevol altre o el que et caigui més a prop. Sí que nosaltres informem els carrers que pertanyen al Consell de Barri, però si algú s'assabenta a través de les revistes locals o a través de les xarxes socials o a través de la web de l'Ajuntament, que també hi ha la relació de Consells de Barri que es fan, si s'assabenten per algun d'aquests mitjans, poden venir al Consell de Barri i fer-nos arribar les seves peticions. Igual que també no és necessari, si hi ha qualsevol qüestió o qualsevol proposta, també ens poden fer arribar un correu electrònic o bé trucant a l'Ajuntament i fer-nos saber doncs, la proposta, suggeriment. Vull dir que els Consells de Barri els fem cada dos vegades l'any, però també si qualsevol ciutadà, qualsevol veí de Banyoles té alguna proposta d'un carrer que no forma part de cap Consell de Barri, ens ho pot fer bé arribar a l'Ajuntament. Molt bé, no sé si ha quedat alguna cosa per explicar. Jo crec que ja hem explicat força tot. És supercomplet. Doncs moltes gràcies per haver vingut a compartir-ho. Gràcies. Doncs hem parlat amb la Clàudia Masó, la regidora de Participació de Banyoles, sobre els consells de barri.